El PSOE de les comarques anuncia un escrache parlamentari per la llei de dependència. L'actriu alcoyana Nazaret Arafil protagonitza l'última portada de la revista Interviu. El precandidat a dirigir el PSOE, Pedro Sánchez, es reuneix en Alcoi amb un centenar de militants. Però s'emportava este guanyador, però també hi havia altres dos guardons que també tenien gran importància. Aquesta proposta ha incorporat... La passada legislatura, l'anterior executiu socialista va posar en marxa una llei que deuria ubicar a Espanya al cap dels països civilitzats en quant a les garanties socials per a un dels col·lectius més desfavorits, els dependents. Eixa norma establia una sèrie d'atencions que rebrien aquestes persones per a poder desenvolupar una vida digna. A més, la despesa per a aplicar-la correria a parts iguals entre el govern central i els autonòmics, que tindrien marge de maniobra per a poder posar-la en funcionament. Anys després, la llei de dependència segueix en estat embrionari, especialment en la Comunitat Valenciana. Només a les comarques de la muntanya alacantina són centenars les persones que pateixen cert grau de dependència i encara no han cobrat les ajudes garantides per la llei. Un motiu pel que els socialistes de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, amb el suport de la Plataforma en Defensa de la Llei de Dependència, han anunciat que començaran un escratxe tant a les Corts Valencianes com al Congrés dels Diputats per a aconseguir una aplicació real de la Llei de Dependència. Anem a fer aquest escratxe parlamentari per a demostrar que no acceptem que n'hi hagi menys drets, menys serveis públics per a un dependent d'IBI, de l'Alcoià Comtat, de la província de Alacant, de la comunitat, que un altre... que viu en altra comunitat, perquè inclús la pròpia llei de l'autonomia personal diu que el sistema ha de ser equitatiu i universal i que ha de ser en les mateixes condicions d'accés en tota Espanya. Per tant, és que és hasta il·legal el que s'està fent. Pagar. Han pagat una deuta que tenen en totes aquelles persones que li han concedit una ajuda mínima, però la gran majoria necessita serveis. Serveis, i els serveis no estan. I això és el problema. I això és el greu problema. Que les persones recibissin una ajuda que hauria de ser l'última instància, és a dir, totes aquelles dones, que la majoria són dones, que s'han ocupat des dependents de manera tradicional, mares, germanes, han tingut la possibilitat, tenien la possibilitat de tindre una xicoteta ajuda, estar de dones d'altes en la seguretat social, perquè tenien que dedicar-se totalment i no poder treballar fora de casa i atenent els seus dependents, això ho han destrossat també. Ja no estan dones d'altes en la seguretat social. Les agrupacions socialistes de la muntanya alacantina han denunciat avui l'estat en què es troba la llei a les comarques. A més de no rebre les ajudes promeses, denuncien que els dependents han de fer front al copagament sanitari, al mateix temps que han criticat la manca de places als centres per als mateixos, molts dels quals, a més, són de pagament. A més, també els socialistes han aprofitat per a lamentar que el govern de la Generalitat facilite l'agravi comparatiu entre la comunitat i altres regions en quant a dependència es referís com a conseqüència de l'escassa aplicació d'aquesta norma. El dependent no té diners per a poder viure. Les persones dependents de gran dependència no poden treballar, no poden tindre una vida digna com els altres de cara a una feina, tenen que tindre un altre tipus de vida i en això tenen que participar la societat. I això és el que no està dispost del Partit Popular. El Partit Popular està dispost a la beneficència, a la bondat. Jo soc bondadós i es dona això, però això no són drets. I això és el que reivindiquem des del Partit Socialista. Aumenta el copago en serveis públics, així es pot notar menys o més, però en la resta de localitats es nota i molt, però sobretot el copago farmacèutic, que de vegades, si això sumem la situació que tenen les famílies de menys renta, de més impostos i més gastos en educació, el resultat final és que és una precarietat total de la qualitat de vida dels dependents i les seues famílies. El paper que més conegut a la FED ha sigut el d'Arantxa, la xiqueta consentida de Cuéntame, la sèrie de televisió espanyola. Però la carrera de Nazaret Arafil segueix en una prometedora trajectòria quan encara no ha complit els 25 anys.
Ara, la jove actriu alcoiana ha protagonitzat l'últim número de la revista Interviu, on a més de concedir una extensa entrevista sobre la seva vida professional i personal, també ha fet un posat per a la portada. Llevan ya proponiéndomelo desde hace mucho tiempo y nada, llega un momento que tengo 24 años y me apetecía hacerla y la he hecho, no tiene otro misterio. Normalmente cuando me hacen entrevistas siempre me gusta solo hablar del ámbito profesional porque es al que yo me dedico ahora mismo, estoy volcada en mi trabajo y no personal, pero bueno, siempre intentan sacarte alguna pregunta y siempre se malinterpretan las cosas. Pero bueno, normalmente por eso no hablo de lo personal, porque siempre se malinterpreta todo. Yo creo que mi papel en Cuéntame es el que más me ha dado a conocer, porque es en la serie que más tiempo he estado, pero me han dado bases mucho más fuertes en el tema de interpretación. La serie de Calabucha es un personaje que a mí me gustaba muchísimo y trabajaba muy a gusto con él. Sin embargo, era un personaje más corto y no se valoró tanto, pero sí que en el personaje de Cuéntame ha sido donde se me ha dado a conocer. La revista diu d'ella que ha entrat en força en la ficció televisiva espanyola i la veritat és que des que debutara en 2009 en la sèrie Unió Musical de Capo de Canal 9 no ha parat de treballar, amb aparicions en algunes de les sèries més conegudes de la xigoteta pantalla. Fa poc també ha provat el teatre i prepara nous projectes. Tengo varias obras de teatro que quiero empezar ahora en septiembre a moverlas. Y tengo un proyecto de un largometraje, pero que aún no tengo nada claro. Empecé el año pasado, fue mi primera vez que hacía teatro y me fui de gira por toda España haciendo la obra de teatro de Matrimoniada. Y la verdad que estuve muy a gusto y este año pues como me gustó tanto la experiencia hacerlo con compañeros y vamos a ver si podemos mover lo que hemos estado montando. Es un proceso mucho más largo de creación donde sabes que hay un principio y un final. En la televisión normalmente sí que sabes por dónde ir por el personaje, pero si hay muchas temporadas puede variar muchísimo. El precandidat a la secretaria general del Partit Socialista, Pedro Sánchez Pérez Castejón, ha visitat este passat cap de setmana Alcoi per a reunir-se amb els militants socialistes de les comarques de l'interior de la província d'Alacant. Un encontre en el que es va celebrar un esmorzar en un ambient relaxat i proper en el que Pedro Sánchez va criticar la gestió del govern de Mariano Rajoy i especialment la reforma fiscal que el Consell de Ministres aprovava unes hores abans. Es una oportunidad perdida porque no afronta de verdad los principales problemas que tiene nuestro país y sobre todo nuestro sistema fiscal. Al final, cuando hablamos de modelo fiscal, estamos hablando de modelo de sociedad. Y claramente el Partido Popular está en constituir un modelo de sociedad y un modelo de sistema fiscal completamente injusto, desigual, donde los de siempre ganan y los de siempre pierden. Es decir, las clases trabajadoras, las clases medias, no van a verse beneficiadas de esta reforma fiscal. Lo que va a hacer el Gobierno de España es recortar la recaudación en nuestro país y eso es el anticipo de mayores recortes en nuestro sistema de bienestar. En l'acte també va estar present l'alcalde d'Alcoi, Toni Francesc, que va agrair esta visita de la candidatura Units pel Canvi i va destacar la importància del procés que ha encetat ara el PSOE com un signe del compromís del partit amb la democràcia i la participació. Que hemos sido siempre los pioneros a la hora de avanzar en procesos de participación y en procesos democráticos, pues los socialistas ahora hemos decidido elegir a nuestro secretario general a través del voto directo de cada uno de los militantes. Y Pedro, como buen conocedor de la política y también de la política local, por su experiencia también como concejal, sabe que la clave de cualquier elección es la cercanía y es la proximidad. Y dentro de esa voluntad de contactar directamente con los militantes, de poder transmitirles su proyecto, de poder transmitirles la ilusión que le lleva a presentarse a la Secretaría General, hoy nos acompaña aquí con representación de toda la comarca. Dije que iba a ser un candidato en la carretera y estoy en ello, estoy haciendo muchos kilómetros, sobre todo para encontrarme con el corazón de la organización, que son sus militantes, y poder escuchar lo que tienen que decirnos, también que me escuchen, como bien decía el alcalde, y pedirles el aval en primer lugar y también el voto, ¿no? Y que acudan de manera masiva a votar el próximo 13 de julio para que afrontemos un proceso de cambio histórico en el Partido Socialista que tanto necesita nuestro país.
Després de 7 edicions dels Premis IBI Jove que organitza la regidoria de joventut de l'Ajuntament d'IBI, han demostrat que ja s'han consolidat en la ciutat com un dels principals esdeveniments per al públic jove. Este concurs, que pretén donar l'oportunitat de pujar-se a l'escenari als joves artistes i músics amb més talent de la localitat i demostrar del que són capaços, ha reeditat el seu èxit amb l'altíssim nivell de les actuacions. 10 grups o solistes de molt diversos estils que han sigut seleccionats per a participar en este concurs que al final només podia tindre un sol guanyador. El primer premio de IBI Jovent 2014 es para Sara Ramos. Mil euros s'emportava este guanyador, però també hi havia altres dos guardons que també tenien premi en metàl·lic. Aquesta proposta ha incorporat altres disciplines artístiques com un concurs de fotografia i un altre de curts. L'objectiu, subratllaven des de la regidoria, és reconèixer d'alguna manera el treball, les qualitats i l'esforç dels més joves, al mateix temps que impulsar la cultura índia. Este festival, bueno, pues lo trabajamos desde juventud, pues con toda la ilusión y con todas las ganas, pues para esto, para ver este resultado, ¿no? Ver el teatro lleno. A los participantes deciros que yo he disfrutado muchísimo y como yo, pues el resto del público, ¿no? Cada año os superáis más. Bueno, he visto un nivelazo espectacular este año. Els agricultors de les comarques centrals que es dediquen al cereal qualifiquen de desastrosa la campanya d'enguany per culpa de la sequera i calculen que el 80% de la recol·lecció es perdrà, malgrat que en algunes zones la campanya s'ha avançat un mes respecte al que és costum per a evitar la calor. Fontanars dels Alforins, Moixent i la Font de la Figuera són els principals productors de cereals de les comarques centrals, però en alguns casos els propietaris dels camps prefereixen no accedir amb la màquina degut a la baixa producció, que s'ha vist minvada en un 80%, o el que és el mateix, entre 600 i 1.000 quilos per hectàrea. I és que l'aigua és fonamental per al cultiu dels cereals i la sequera ha provocat, per exemple, que en la Font de la Figuera només hagin caigut 77 litres per metre quadrat des d'agost de l'any passat, quan el que ve sent habitual és una precipitació que passa dels 360 litres d'aigua per metre quadrat, suficient per a aquest tipus de cultiu. La consellera de Infraestructuras, Territorio y Medio Ambiente, Isabel Bonig, ha presentado esta mañana la nueva imagen del tranvía de Valencia. La titular de Infraestructuras ha asistido a la presentación de esta renovación en los talleres de Taronches de Valencia, junto al gerente de Ferrocarriles de la Generalitat Valenciana, Pablo Cotino, y después ha realizado un recorrido en el tranvía hasta la estación de Pont de Fusta. Se trata del plan de renovación que la empresa valenciana ha puesto en marcha coincidiendo con el 20 aniversario del sistema de transporte. 375 millones invertidos por la Generalitat Valenciana en mejora de las infraestructuras, 110 millones de viajeros, casi hemos ahorrado algo más de 36.000 toneladas de CO2 que se han evitado utilizando este medio de transporte, hemos doblado el número de paradas, tanto en Valencia como en su área metropolitana, 43, hemos evitado que más de 42 millones de vehículos particulares circulasen durante estos 20 años. De esa forma se establece una reforma a nivel infraestructural desde el punto de vista mecánico, pero que también afecta al aspecto interior y exterior, lo que mejora sus condiciones de accesibilidad e información al viajero. Este proceso básicamente consiste en actuaciones en amortiguadores, bogies, rodamientos, frenos y sistemas de enganche automático, así como en sistemas de información al viajero. También se van a renovar, megafonía. Y bueno, todos aquellos elementos de exteriores e interiores de confort, que como podéis ver son los más llamativos, pero que
que se ha hecho un importante esfuerzo. Valencia dispone de un total de 44 tranvías, de los cuales 15 son del 2007 y los 25 restantes ya habían agotado su vida útil. Por ello ha sido necesaria su reparación con una dotación global presupuestaria de 8 millones de euros distribuidos hasta 2018. Durante esta noche, Metro Valencia ofrecerá servicio ininterrumpido las 24 horas del día y entre las 10 y las 12 horas, los tranvías pasarán con una frecuencia de 5 minutos con motivo de la noche de San Juan. Cullera ha acollit la segona mostra comercial de la Ribera, una mostra en la que han participat al voltant de 40 stands de diferents sectors. Aquesta és una iniciativa que ha sigut proposta per la Federació d'Agrupacions Locals de Comerç, Indústria i Serveis de les Riberes i per l'Associació de Comerciants i Empresaris de Cullera, els quals han estat treballant durant molts mesos per a que tot hi sigui a la perfecció. Però entre això és perquè vull que tots els comerciants de tota la Ribera, que és per a que estem així units tots, i unim esforços per arribar al mateix lloc, que és mantenir el comerç local, puguem sobreviure i fer front a les grans superfícies. Llavors hem vingut així a Cullera, este cap de setmana, a mostrar tots els productes que tenim i si venem algo de categoria, però el que volem, l'essència d'això és poder mostrar el producte que tenim i mostrar-ho a tota la gent. Bueno, pues para nosotros es como la nuestra criatura. Hemos acostado seis meses que todo eso fuera una realidad. Abans de Nadal se va a decidir fer la Cullera y bueno, ha sigut reunió tras reunió semanal, molta gent involucrada, una participació, bueno, pues que era la que preveíem, un apoyo molt gran per part de les administracions, un apoyo molt gran per Ernesto San Juan, diputat i alcalde de la nostra població, i la veritat és que bueno, pues, ho veiem molt proper, i ja ha nascut la nostra criatura. Aquest tipus de fires són una gran oportunitat per a que tots els comerciants es puguen promocionar i donar-se a conèixer. Per aquest motiu, des del consistori es va dur a terme la proposta de realitzar aquesta fira, una fira que també dona l'ocasió de mostrar a tots els turistes els comerços dels que disposa tant la Ribera Alta com la Ribera Baixa. La segona fira comercial s'ha organitzat perquè FEDALFIR, que és la federació que aglutina la Ribera Alta i la Ribera Baixa, els comerços, pues a través de ACECU també de Cullera, com a Quique González, Gregorio i Toni Landete, pues vingueren a parlar a mi com a diputat de turisme, em proposaren la idea de fer així una fira comercial, així en el poble turístic, i bueno, entra dins d'aquest encaix una fira turística i comercial a Cullera. Cullera és una ciutat oberta, no? Que no és totes les persones que venen a visitar Cullera en aquests dies de d'estiu, que bonico és pues, que puguin conèixer els comerços de les dues riberes, de les dues comarques, la Ribera Alta i la Ribera Baixa, perquè és bonico vindre així a passar l'estiu, però és bonico també que coneguen els nostres comerços. I en aquest sentit, des del Patronat de Turisme, també volem contribuir a que sigui així. Cal destacar que a la inauguració d'aquesta segona mostra comercial van estar presents l'alcalde de Sueca i l'alcaldessa de Benifaió per acompanyar a tots els ciutadans i comerciants en l'obertura. A més, els dos alcaldes han volgut expressar el seu suport a tots els comerços locals, ja que són prioritaris per al poble. És necessari i imprescindible, perquè tenim que saber, tenim que tindre en compte que el xicotó comerç és la locomotora de l'economia local. És el que ens fa que un ajuntament pugui tirar endavant. I nosaltres hem d'ajudar. Perquè tots sabem que les grans multinacionals s'implanten en tots els pobles, s'enduen tot el que necessita el xicotè comerç, que són les ventes, perquè jo no me cansaré mai de repetir que tenim que, els pobles, tenim que ajudar-nos uns a altres. I la manera d'ajudar-nos és que el circuit de compres i ventes es quede sempre en el poble. Estem passant una època molt difícil i des dels ajuntaments el que ens interessa és que no tanque cap tenda, que el comerç se mantinga, que facin el xicotè sacrifici d'aguantar tant el comerç com les cafeteries, com tot el que tenim a huert, perquè això, pues, poquet a poquet, anirem recuperant-nos i, bueno, és passar un poquet apretat, però des dels ajuntaments la nostra obligació és col·laborar, ajudar i que mantinguin el tipus en la medida de lo possible perquè quan això passe pues, estiguen altra volta en la seva plena efervescència. Els propietaris dels diferents establiments agraeixen aquesta oportunitat tan important per a donar a conèixer els seus productes. Productes que atrauen els veïns per la seva qualitat i pel seu preu tan econòmic.
Jo opine que és una bona oportunitat per als comerciants per poder oferir el seu producte i poder vendre algo, perquè conforme està l'assumpte últimament, pues és una bona oportunitat per a maquillar un poquet el mes i vendre un poquet. Pues jo tinc una joieria, jo soc joier, soc gemòleg i també especialista en diamants, i jo el que oferisc és joies de promoció, perquè sempre en els negocis anem acumulant, i joies també fresquetes i baratetes. Bàsicament, en aquestes fires la cosa és promocionar el teu producte i el teu comerç. En el meu cas, jo el passat mes d'abril he obert una botiga a Cinculleres i això és la millor propaganda que jo em puga fer ara. Pues nosaltres ens dediquem als salassons i la xarcuteria. I hem portat un poc de salassó, arròs de cullera que també treballem i racions arreglades del fiambre que nosaltres treballem. La música, el clima i les diferents tendes s'obrien un primer dia de fira comercial amb molt d'èxit. Per una altra banda, s'espera que continuen realitzant-se aquestes mostres tan necessàries en aquests temps.